Catalunya està preparada per vacunar massivament. El sistema públic de salut té la capacitat de fer una vacunació massiva contra la Covid-19. Podrem arribar a vacunar a 150.000 persones al dia quan tinguem les vacunes suficients. Així doncs, tenim capacitat i també tenim l'experiència, una llarga experiència en vacunar. Aquest any, sense anar més lluny, s'han administrat 1,5 milions de dosis de vacunes de la grip en tan sols 2 mesos. Ens han informat que la setmana vinent rebrem 31.780 dosis de la vacuna d'AstraZeneca. El que està clar és que no en quedarà cap a la nevera, cap ni una a la nevera.